Doncs jo me'n recordo que la meva mare, quan jo tenia 6 anys, em va apuntar a futbol i a mi no m'agradava gens, però clar, em deien pues, has de fer futbol. I jo pues, veia el patinatge i sempre m'escapava i anava a la pista a veure com patinaven. Fins que un dia va vindre la meva mare i li va preguntar a la Cristina «¿Qué puede patinar?» I em van començar i em van apuntar al club quan jo tenia 6 anys. Pues vaig començar el 2017 sent campió de Barcelona, segon de Catalunya i cinquè d'Espanya. El 2018 va ser una temporada una mica complicada, però igual segon de Barcelona, em vaig treure del pòdium, vaig quedar quart a Catalunya i em va anar una mica malament el d'Espanya, que vaig quedar 11. I el 2019 pues, també va ser una temporada, la veritat és que increïble. Em vaig ficar campió de Barcelona, segon de Catalunya i quart d'Espanya. I aquest any, per la situació en la que estem del Covid, pues, no hem pogut fer campionats, però aquest cap de setmana passat pues, vam poder fer una competició internacional, nacional, que va ser un campionat d'Espanya i jo vaig competir al trofeu i en vaig ficar segon. Pues és una experiència brutal. Pots competir amb gent de fora, és superguai, i a sobre coneixes a moltíssima gent i fas moltíssims amics de fora, i a part dels amics que fas aquí també pues, coneixes a molta gent, i el que més m'agrada de competir és això, que fas uns amics que intentes que siguin per sempre. Doncs la part psicològica és una part superimportant. Fa uns anys jo era com una bomba de rellotgeria, o sigui, era fatal. Em posava molt nerviós, no disfrutava. I amb el pas del temps pues, vas madurant com a persona i com a esportista, i també amb els coaches pues, vas treballant els nervis i tot això. I el més important és disfrutar el ball, que fins ara no ho havia fet mai perquè em posava molt nerviós. Bueno, el que més destacaria del Ferran és que és un nen que viu per i per a patinar. Ha decidit que la seva vida ara mateix està volcada en estudiar i patinar, i sí que és veritat que és un esport que exigeix moltíssim. Has de fer moltíssimes hores per poder avançar i per poder estar al nivell que ell ha agafat ara mateix. I la veritat és que és una mica, per ells has de tenir-lo molt clar, perquè sí que és veritat que la seva vida es basa en patinar i en estudiar, perquè no dona temps a gaires coses més. Sí que és veritat que tenen edat per estar amb els seus amics, però queden poques hores, sincerament. Pues un nen com Ferran, per exemple, que està ja a nacionals, entrena unes 10 hores setmanals, més 2 hores de preparació física, més una de flexibilitat. Pues era complicat, era molt complicat, però a partir d'una hora de la tarda ens connectaven tots al Zoom, a una videollamada, i fèiem la classe que ens tocava aquell dia, si fos de preparació física, flexibilitat, o els dies que jo entrenava al restaurant, que feia patins, feia videollamada amb la Cristina i m'entrenava. Quan va començar tota la situació del Covid, que era nova per tothom i gairebé no sabíem si duraria molt, si duraria poc, vam començar a treballar el següent dia del confinament, ja vam començar a treballar tot l'equip tècnic, perquè actualment són 12 persones les que conformem l'equip tècnic del Club Patinatge Sant Quirze, perquè tenim molta gent, són 130 patinadors, i vam començar a veure què podíem treure de bo, perquè ja que la situació era com era, hauríem de treure alguna cosa positiu. I llavors, clar, nosaltres amb el tema de roller, que ja he comentat el que era abans, ens estan demanant performance, skating skills, expressió, coreografia, i llavors tots aquests aspectes és molt difícil treballar-los tots a la pista. I llavors què hem fet? Hem intentat que ells comencessin a treballar tota l'expressió corporal i tota l'expressió facial en classes online. Totes les posicions, les línies del cos, les línies del cos, de les cames, les flexions, com acabar, si és veritat que té un estil en un ball, però com acabar l'altra mà, que totes les línies fossin perfectes en les seves coreografies.
I tot això crec que ha sigut molt positiu. Crec que aquest any el Ferran, per exemple, ha sigut el segon també en components, que és una de les puntuacions més importants en Rollat, i ha estat avaluat molt positivament. I jo crec que aquestes classes online ens han servit de molt en el club aquest any. Pues volem anar a un europeu. El nostre objectiu és poder arribar a competir a un europeu i poder aconseguir pòdium o dels 5 primers.